Doncs bé, avui a l'espai de l'entrevista us portem una d'aquelles xerrades que de ben segur que si sou a casa preparant el sopar o si esteu a punt de posar us interessarà moltíssim. Tenim amb nosaltres en Jordi Tresserras, que és de bones a primeres consultor de l'UNESCO, però ha fet mil i una coses. Primer de tot, Jordi, benvingut a Televisió de la Selva. Gràcies per convidar-me. Avui t'hem portat aquí perquè de ben petit t'ha interessat molt tot el que és una mica la cuina que ve envoltada, sobretot de Tossa, que és amb el que tens aquest vincle familiar, però que s'ha extès una mica, i avui vens a parlar una mica d'això, del que és la cuina, el que és la cultura popular, sobretot a la zona de la Costa Brava Sud, però també una mica a tota la selva. Explica'ns, fes-nos una mica 5 cèntims en què ha consistit aquesta tasca. Jo vaig fer geografia i història, amb la qual tenia aquesta vinculació amb la temàtica i sobretot me va interessar sempre molt la història de l'alimentació i de la cuina. Per aquesta vinculació familiar amb Tossa, vull dir, el meu avi ja venia a estiuejar, però vam trobar també que la vinculació venia perquè la seva àvia era de Tossa, vull dir, amb la qual cosa a casa sempre, vull dir, s'han anat recollint els receptaris familiars, no? I precisament d'una tieta del meu avi teníem les receptes escrites als anys 30, que sempre posaven qui li havia donat la recepta, amb la data, no? I inclús teníem receptaris de la família més antics, no? Tenim més o menys des del segle XVIII aquí receptaris familiars, no? Sobretot de Barcelona, però amb aquesta vinculació amb Tossa teníem moltíssimes receptes i clar, d'amics de la família, de Lloret, de Blanes, no? I llavors, vull dir, no sé, a finals dels 90 vaig decidir intentar fer un recull d'un receptari que anés més enllà de les receptes, intentant buscar qui eren les persones que hi havia darrere d'aquestes receptes. Llavors ens trobàvem que hi havia des de famílies de pescadors, famílies de terrassans, vull dir que es dedicaven a l'agricultura o a la ramaderia, o combinaven la pesca amb l'agricultura i la ramaderia, o també famílies que es dedicaven al comerç, per exemple a la indústria del suro, que era molt potent aquí, o al comerç. La meva família es dedicava al comerç marítim, tant els de Tossa com els de Barcelona, amb la qual, clar, hi ha aquesta vinculació de productes i també, vull dir, aquesta burgesia comercial i industrial que combinava, tenia aquest origen a la Costa Brava Sud, vivien potser a Barcelona, vivien a Girona, a Terrassa o a Sabadell, també vinculades amb el tèxtil, però tornaven a venir a estiuejar, a baranejar, com es deia llavors. Llavors hi ha una cuina, des de la cuina tradicional, que potser tant de dones com d'homes, perquè hi ha una cuina de les fondes, on tens que, no sé, hi ha des de personatges més vinculats amb aquesta cuina tradicional de les fondes, però després també tens pescadors que cuinaven a la barca, en la qual hi ha aquesta visió també de transferència de vells pescadors a joves pescadors que cuinen, però també el bosc. Hi ha una tradició de fusta, de carbó, dels propis suro, pelar el suro, i llavors hi ha també aquesta visió amb una cuina més vinculada a la fabricació de taps de suro, dels tapers, la cuina dels tapers, que és una cuina també molt sofisticada, però després també tens una vessant femenina d'aquesta cuina, sobretot també festiva, o inclús de dones que es dedicaven a cuinar per altres, coqueses, un nom que a mi sempre m'ha agradat molt, vull dir que cuinaven a domicili, el que ara està de moda, el xef que vingui a cuinar a casa, això aquí a la selva ja funcionava de temps antic, inclús també per la matança al porc, les mocaderes que venien a preparar els embotits. Vull dir, és un territori que realment, tant la Costa Brava Sud com la selva marítima com la selva, jo crec que és un dels llocs on hi ha una biodiversitat més gran de Catalunya i on hi ha una de les cuines més diverses precisament perquè és aquesta biodiversitat posada a la cassola. Clar, i a mi la primera pregunta que em ve al cap és, no sé si després de tants anys de recopilació de receptaris et dona la sensació que poder aquest esperit culinari que salta a la vista, que en una comarca tan gran com és la selva segur que ha de ser ben diversa i segur que ha de tenir molts punts diferents, no sé si et dona la sensació que poder s'ha quedat una mica oblidada dins de la cultura popular.
que hagi estat una zona que s'hagi turistificat tant i que s'hagi fet també una cuina molt de cara al turista, molt estandarditzada, malgrat hi ha restaurants, vull dir que han treballat amb aquesta essència, vull dir, es va anar diluint i jo crec que s'ha perdut, no? Inclús la pròpia cuina que ha quedat relegada a les pròpies famílies que encara potser per la festa major ho preparen, tant a Blanes com a Lloret, com a Tossa, però també a Sils, a Vidreres, vull dir, tot aquest territori diguéssim, unificat, inclús jo et diria tot el que és la comarca de la Selva, que té aquest vincle important pel vescomtat de Cabrera, tret de la Vall de Tossa, que pertanyia a Ripoll. Però vull dir, crec que la resta de Catalunya, vull dir, és una cuina poc coneguda, vull dir, és un territori que no l'associen precisament a la gastronomia, malgrat, ja et dic, té una de les gastronomies més riques de Catalunya. La pregunta que ve ara és una mica quins diries que són els aliments o els aspectes més característics? Sí que és complicat perquè expliquem que és molt divers, però si us centrem, per exemple, en Tossa, que és on tu hi tens el més vincle, el major vincle, quin diries que és l'aliment que ho vertebra tot una mica? El mar i muntanya. És a dir, jo crec que aquesta és una de les característiques pròpies, que hi ha un mar potent, amb una diversitat gran. També tenim una producció d'horta també significativa i la muntanya. En el cas de Tossa, Sardenya, Cadiretes, vull dir que és la zona més propera, però en general la selva combina una mica tot això plegat. Hi ha un plat que per mi és la gent, a Tossa han treballat molt el tema de la cuina del simitomba, que és un plat de cuina de barca, que es fa amb bacallà, amb allioli, patates, que ja es diuen trumfos, vull dir que hi ha també un vocabulari molt ric en tot el que és la Costa Brava Sud, però jo et diria que el plat estrella, vull dir que el que es fa també a Festa Major, són els calamars farcits amb mandonguilles, que s'utilitzen les ales i les potes del calamar trinxades, barrejades amb la carn, la poma, que li dona un toc peculiar, i sobretot després el sofregit de ceba i la picada de xocolata, que això jo diria que és un dels trets característics amb tota aquesta cuina del litoral. Ho tens aquí a Blanes amb els popets amb xocolata també, vull dir que és un plat molt ric. Jo diria també els suquets. Els suquets, vull dir, Blanes, per exemple, és una de les localitats de Catalunya que té una major diversitat de suquets i, en canvi, amb un mapa dels suquets no l'ubicaries. Però, per exemple, amb el cas de Lloret i Blanes, per exemple, el suquet d'anxoves, vull dir, l'anxova fresca, vull dir, és un dels més significatius i és un suquet amb peix blau i força reconegut. Amb la qual cosa, vull dir, seria aquesta diversitat, barrejar a vegades el pollastre per exemple amb la llagosta xuia, que és un tipus de llagosta molt característica d'aquesta zona, que no té les antenes, o el cas dels llamàntols, que en tota la zona li diuen Llobregat o varietats. Jo crec que seria aquest punt, o plats a vegades que es poden semblar, com diria, una mica estranys, com els fideus en castanyes, que era típic dels pescadors de Blanes. Vull dir que hi ha una diversitat molt gran. I ja l'última, per anar-ho tancant, no sé si en aquesta tasca de recopilació que has fet ja m'has dit que t'has pogut reunir amb cuiners, diguem-ho, que ara mateix estan exercint o treballant, i no sé si t'has trobat una voluntat també de tota aquesta gent que ara sí que forma part del cercle gastronòmic d'intentar, no sé si recuperar o reconèixer tota aquesta cuina de la zona sud d'aquí de la Selva. A Tossa, per exemple, hi ha un col·lectiu, que és el col·lectiu de cuina tradicional tossenca, que presideix el Carlos Roca, que en el cas de Tossa s'ha volgut treballar molt, inclús ara amb la publicació d'un llibre sobre la parla tossenca, doncs es vol incorporar fins i tot a les cartes, perquè aquesta diversitat també lingüística que ja et dic té tant Blanes, Lloret com Tossa, vull dir, una parla especial, doncs això també estigui present, evidentment després traduint-ho. Però aquest any, vull dir, ara aquesta setmana passada es va celebrar el Fòrum Gastronòmic a Girona. I allà doncs ens vam trobar gent de la Costa Brava Sud. I llavors,
precisament vam estar discutint si calia, en lloc de plorar, de queixar-nos, perquè això ho fem molt, de passar a l'acció. I llavors hem estat comentant la possibilitat de crear una confraria gastronòmica de la Costa Brava Sud. Blanes, Lloret i Tossa, però també inclusiu amb altres territoris com pot ser Sils, com pot ser Vidreres o inclús Llagostera, que està al Gironès, però vull dir que està molt vinculat perquè hi ha totes unes interrelacions molt directes, inclús en poblacions que diries que estan més allunyades de la selva interior, però que en canvi, no sé, amb Sant Hilari Sacalm, que hi ha aquesta producció, per exemple, en el cas de les castanyes, i d'això, vull dir, hi ha totes unes interrelacions molt directes i que fan que aquesta cuina sigui tan diversa. I jo crec que aquest és un dels punts dels reptes que tenim ara sobre la taula, però que ens van fer reflexionar i de fet jo crec que ben aviat potser tenim un full de ruta i podem treballar amb un col·lectiu, amb aquesta confraria gastronòmica que crec que és interessant perquè pot reunir tant a gent que es dedica al sector de la restauració, però també els productors, els pescadors i òbviament també aquests col·lectius que estan treballant perquè la cuina pugui estar present no només als restaurants, sinó pugui estar també als menús escolars, que crec que a Catalunya se serveixen 700.000. I en canvi, quan mires quins plats hi ha, per exemple, de la cuina de la selva, diries que pràcticament cap, amb la qual cosa dic, és un dels punts importants. I després també que la gent arribi també a les seves cases, que ho faci i que comparteixin les receptes. En el cas, per exemple, de Tossa va ser molt difícil, inclús en el cas, per exemple, del Simitombes, veies que van publicar més de 10 perquè cada família té la seva manera de fer-los, i veus que a vegades és els mateixos ingredients però la manera de treballar-los, de preparar-los són diferents, i això fa precisament la diversitat. A Blanes passa amb els suquets, vull dir, tens aquesta diversitat. Inclús a Lloret, vull dir que hi ha un plat que era el plat estrella, que ara ha quedat relegat en alguns restaurants, que són les tripes de bacallà amb allioli. Clar, n'he provat de diferents famílies i tu dius, porten el mateix, però el sabor és totalment diferent. Vull dir que és buscar una mica aquesta creativitat, els arrossos, els fideus. És un territori on hi ha una varietat, no és fideuà, vull dir que és molt bona la fideuà, però vull dir, aquí es fan uns arrossos en cassola i uns arrossos també amb la paella valenciana, que arriba també pels pescadors que van emigrar del sud de Catalunya i de València, que venen cap aquí. Vull dir que tenim una diversitat molt gran i molts plats i que realment, doncs, ja et dic, seria una part d'una Catalunya desconeguda, però jo crec que desconeguda pels mateixos salvatans. Vull dir que ens hem de redescobrir i reivindicar, precisament, que tenim una de les cuines tradicionals molt diverses. Vull dir, tu, no sé, en menges allà un ànec amb salsafins, que dius... Però hi ha aquests calamars farcits amb mandonguilles, o aquests suquets especials, o aquests mars i muntanyes de llagosta amb pollastre, però o de llamat... No sé, hi ha una diversitat molt gran. Doncs bé, aquí us queda aquesta exclusiva sobre aquest projecte de confraria que de ben segur que ens interessa a tots per destacar aquesta potenciació de la cultura culinària, que és un vital, i ha de ser vital en la cultura popular de tot el que és aquesta zona de la selva. Jordi, moltíssimes gràcies per venir a Televisió a la Selva, això és casa teva, i seguirem de ben a prop tot aquest possible projecte o tot el que vulguis venir-nos a explicar quan vulguis. Gràcies a vosaltres, i de fet, el llibre va ser un projecte participatiu, vull dir que estem oberts a rebre més receptes, sobretot amb aquestes històries familiars de la gent que hi ha al darrere. Doncs ja ho sabeu, fins aquí aquest espai de l'entrevista d'avui, moltíssimes gràcies.